Bon vespre, companys. I de molt emocionats i amb molta il·lusió viuen aquest campus, tots aquests nins i aquestes nines que venen fins a Pollença, varen arribar dissabte passat i quedaran aquí fins dissabte, dia 18 de juliol. Però volem xerrar amb vosaltres, que sou un poc els artífecs de tot això, els nins ho passen bomba. Sí, la veritat que és una setmana molt intensa, però molt gratificant, i l'important i el que busquem és que disfrutin doncs, tota la setmana de bàsquet, que ens ho passem bé, i això és l'important. Clar, abans ho xerraven nosaltres, és important millorar la tècnica, però aquí també s'aprenen altres coses. No només apreneu a jugar, a millorar la tècnica. Sí, a veure, és un campus de bàsquet, és l'activitat que més fem, però no només això, tenim ple d'activitats a temps de lleure, piscina, juguem a futbol, moltes activitats, a la nit també doncs, les balades nocturnes que triomfen molt. S'ho passen molt. I no? Tant, i tant. I per això que busquem una setmana, sobretot doncs, que aprenguin a jugar a bàsquet i disfrutin, i també transmetre doncs, els valors, no? Que com a campus del Rudi, d'un gran jugador, doncs, que els nens vegin en Rudi com una persona molt assequible i bueno, que aprenguin d'ahir. No només en Rudi, en Marta i també en Alba. Alba, bones tardes. Hola, bones tardes. Ja te varen tenir nosaltres en el plató. Vens aquí, que l'experiència, explica-mos un poc què suposa per jugadors professionals com vosaltres venir aquí i veure com disfruten els al·lots d'estar amb vosaltres, de demanar-vos, de fer-se una foto. No, per mi és un plaer estar aquí, a més un campus com aquest, no? Ja fa un parell d'any que ven, crec que fan una feinada perquè tots els nens i nines aprenguin bàsquet, però també s'ho passin bé, no? Que en el final és de lo que xerrant, no? De jugar, però de disfrutar també, no? I crec que en Rudi i en Marta també fan aquesta feina per aquests al·lots. Idò, moltes gràcies, deixam en Alba que continuï, perquè sabem que hi havia bastant de nens que volien veure-la, i tenim aquí, n'hem agafat una petita selecció, amb aquests dos joves. Tu, de on ets? Jo sóc d'Anglaterra. Però vius aquí? Sí. I després tu ets de Palma, tu vens sí, de Palma? Sí, jo sóc de Palma. A mi, m'expliqueu-vos, què és el que més vos agrada d'aquest campus? El que s'aprèn, pots aprendre molt, i és una setmana que s'ha d'aprofitar per millorar molt. I tu què trobes d'en Rudi, d'en Marta, d'en Alba, tota aquesta gent que vol bé veure? M'agrada molt que a campus pots jugar amb amics i pots aprendre més coses, i és molt divertit. Clar, i després també tenim gent que són ben veterans, que han vengut més anys. Tu vens de Manacor, i quant d'any fa que vens? Jo, aquest és el quart. El quart. I què té aquest campus que cada any i no vol tornar? Què és el que t'agrada? Pues que m'ho fan molt bé i tenen molt d'amics d'aquí, cada any fan més amics. I el vespre és quan m'ho passam més bé. El vespre és quan m'ho passam més bé, clar que sí. I tenim un altre lot en vina. Tu vienes de Madrid. Jo sí vengo de Madrid. ¿Y cuántos años hace que vienes? Este es el tercero. A ver, ¿y cómo es que vienes desde Madrid a posta para este campo? És que Rudi és el meu jugador favorito. En Rudi, el seu jugador preferit. Moltes gràcies. I deixant que continuïn, que segueixin aprenent moltíssimes coses, i nosaltres, Victòria i Carlos, ara tot una tornem i podrem entrevistar en directe per el nostre programa, per cada dia, en Rudi.